La princesa viatgera. Hi havia una vegada una princesa que es deia Eva Lucia i que vivia en un castell molt lluny on hi havia un riu amb un drac molt feroig. Per això la seva mare no la deixava sortir. Però un dia, enfadada amb els pares, volia veure el món i es va escapar quan va entrar en el bosc i s'hi orientara una preciosa fada li va dir: "Et veig perduda. Vols que t'ajudi amb la meva vareta?" I la princesa li va contestar: "Sí, si us plau, em vindria molt bé alguna cosa que em pugui portar d'un lloc a l'altre." Va ser llavors quan la fada va fer màgia i va aparèixer un unicorn daurat. La princesa va pujar al seu unicorn i el va anomenar Nil. Van anar bot avall i van voler creuar un riu, però amb tan mal sort que el Nil va trepitjar malament una pedra i va relliscar i va anar riu anall. En aquest moment una oliva passava per allà i els va veure com era tan bona, el va voler ajudar primer a la princesa i després al Nil. Quan va estar a la terra es va presentar. "Moltes gràcies", va dir la princesa Eva Lucia. "De res", va dir l'Oliva. "Em dic Jack, què feu per aquest bosc?" La princesa Eva Lucia li va dir: "Doncs estem descobert el..." Quan va estar a terra es van presentar. "Moltes gràcies", va dir la princesa Eva Lucia. "De res", va dir l'Oliva. "Em dic Jet, què feu per aquest bosc?" La princesa Eva Lucia li va dir: "Doncs estem descobrint el món, ja que els meus pares en tenien tancada en el castell per un cocodril feroce." Els tres de seguida van fer molts amics i van començar un viatge per tot el món. Va començar a caminar i caminar i el primer festí va ser a París. Va arribar a Inglaterra i el seu veix ven després a Japó, on van descobrir costumes molt curioses. Més tard, a Hawaii, on van podre el sol, finalment a Rubí, i aquí van conèixer uns nens molt simpàtics. I es van fer tan amics que quan la Eva Lucia va trobar a faltar els seus pares, van decidir entre tots tornar al castell. Fou llavors quan va cridar a la fada i li va demanar ajuda per poder tornar a casa.
aquesta es va tocar amb la vareta i així va poder tornar al castell volant. Quan van arribar al castell van veure els pares de la princesa molt tristos. Quan es van abraçar van decidir que no la tancarien més en el castell i que com s'haren fet tants amics l'unción l'oliva la princesa i els nens i les nenes van acordar que viurien tots junts i des de llavors són molt feliços al castell.